La mainadera va acusar amb en Hans, un nen de 5 anys, d'haver mentit. En Hans efectivament havia mentit, però es negava total i absolutament a donar-li la raó a aquella dona. En Hans era un nen tossut de mena i quan se li posava una idea entre cella i cella, si ella havia resolt que no li diria, no li ho pensava dir. Per altra banda, si en Hans era tossut, la mainadera ho era 50 vegades més i estava total i absolutament resolta a fer-li dir amb el nen allò que ella sí que volia sentir, o sigui, que havia mentit. I doncs què, Hans? M'ho penses dir d'una vegada? Oi que has mentit? La mainadera es va quedar mirant directament els ullets blaus d'en Hans, aquell serrallet que se li retallava enmig del front. Li va quedar mirant la templa, com li començava a regalimar una gota de suor. Li va mirar la barbeta que li començava a tremolar de por. Ella se sentia absolutament superior vers el nen i se'l mirava des de la seva talaia, esperant, amb paciència. Molt bé, Hans. Doncs si no m'ho vols dir, no m'ho diguis. Igualment ho sabré d'aquí una estona. Ah, sí? I com ho sabràs? És ben senzill, Hans. D'aquí una estona ens n'anem cap a casa. Saps perfectament que davant de casa hi ha 3 esglaons. Doncs escolta'm bé, estimat, perquè si has mentit, quan trepitgis el 3è esglaó, aquest s'obrirà i se t'emportarà fins al més profund de la terra. Ho has entès, Hans? Sí que t'he entès. Sí. I en Hans va començar a caminar. Anava darrere la mainadera, des del parc on havien estat jugant fins a casa, i es mirava la punta de les seves sabatetes negres, aquelles sabatetes que l'haurien de portar fins al més profund de l'avern o deixar-lo ben viu a la terra. Però ja hem dit que en Hans era un nen tossut de mena i mentrestant caminava, dubtava, i mentre caminava es va trobar de cop i volta davant dels 3 esglaons. Va aixecar el primer peu, el va fer lliscar per l'esglaó i ràpidament va posar l'altre a sobre. On? Per segona vegada va repetir exactament el mateix gest amb el segon esglaó. 2. I per tercera vegada, amb un gest ràpid i heroic, en Hans va posar el primer peu i el segon peu al 3è esglaó. I aquest no es va moure. I el nen, amb la cara tot il·luminada de joia, es va mirar a la mainadera i li va dir: Ah, no ha passat res. Deu estar fet malbé.